Bon dia, avui és el primer dia de la segona setmana de negociacions de la COP28 i avui explicarem amb més profunditat què són les pèrdues i danys. Les pèrdues i danys apareixen a l'article 8 de l'Acord de París i es refereixen a totes aquelles pèrdues econòmiques i no econòmiques que tenen els països a causa de la crisi climàtica. Ens referim tant a les pèrdues i danys causades de forma ràpida per la crisi climàtica, com podria ser, per exemple, danys d'infraestructura a causa d'una inundació, com a les pèrdues causades per fenòmens més lents, com podria ser la pèrdua de territori per causa de l'augment del nivell del mar, o també la pèrdua de tradicions, folclor, llengües, etc. Com us dic, aquest ítem ja apareixia a l'Acord de París, però no feia responsables als països causants de la crisi climàtica de pagar als països que més pateixen les seves conseqüències per aquestes pèrdues. No va ser fins l'any passat, a la COP27, que es va acordar crear un fons monetari addicional, apartat dels diners que es donaven per mitigació i adaptació, per compensar les pèrdues i danys. I dic compensar perquè l'Acord de París es va firmar també tenint en compte que els països del nord global o els països causants de la crisi climàtica no tenien cap responsabilitat legal de compensar res als països del sud global. Durant aquest any, entre la COP27 i la COP28, hi ha hagut un grup de treball de persones negociadores, 24 concretament, 14 de països en vies de desenvolupament i 10 de països desenvolupats, fent servir la nomenclatura de les Nacions Unides, que han estat treballant en una proposta perquè les negociacions a la COP28 siguin més fluides en termes d'operacionalitzar aquest fons de pèrdues i danys. Han estat pensant, per exemple, qui hauria de ficar diners en aquest fons, qui els hauria de rebre, com s'haurien de rebre i qui està gestionant aquests diners. Aquest grup de treball va arribar a una decisió uns dies abans d'aquesta COP i el que estem fent és negociar aquest mateix text per veure quines parts arriben a la decisió final. Com podeu entendre, les negociacions estan sent bastant complicades, tenen un caire molt elevat, però us faig un resum dels 4 punts que porten més conflictes per arribar a un acord. Un dels punts que genera més desacord és qui gestiona aquests diners. Es va proposar des de molts països del nord global que fos el Banc Mundial, però el Banc Mundial és una molt mala opció per a alguns països, especialment del sud global. Els problemes que presenta el Banc Mundial són els següents. El primer és que funciona amb préstecs, no amb subvencions. Així, els països que reben els diners de pèrdues i danys es van endeutant cada cop més i cada cop és més difícil pagar el deute. El segon problema és que el Banc Mundial és una entitat que està gestionada pels accionistes, de manera que si els països del nord global són els que més diners fiquen, també són els que tenen més poder per decidir què es fa amb aquests diners. El tercer problema és que el Banc Mundial pot arribar a cobrar molts diners per fer aquesta gestió. Estem parlant de fins a un 24% dels diners que ingressi. Si estem parlant ara mateix d'uns 100.000 milions de dòlars anuals per a aquest fons, el Banc Mundial es quedaria amb 24.000 milions anuals. I això va molt relacionat amb el quart problema que presenta el Banc Mundial, que és que encara està finançant molts projectes que són altament contaminants. El segon punt que pot causar més problemes per arribar a una decisió final en pèrdues i danys és qui fica els diners. En principi, haurien de ser els països del nord global o els més responsables de la crisi climàtica, també els que han emès les emissions històriques més altes, però aquí tenim una discussió perquè hi ha alguns països que demanen que els estats petrolers siguin també donadors d'aquest fons i hi ha altres països que demanen que els estats més contaminants, com podria ser, per exemple, Rússia, siguin els que més diners fiquen a pèrdues i danys. El tercer punt de discussió és qui rep els diners. En principi haurien de ser els països més vulnerables, però tenim un cert problema, que és que encara no sabem exactament què significa països més vulnerables. Per tant, estem treballant molt en aquesta definició i estem treballant en un llistat dels països que siguin més susceptibles a rebre finançament. I per últim, el quart punt de més discussió seria quants diners s'han de posar en aquest fons. En principi, l'acord d'aquest grup de treball que està treballant durant aquest any serien uns 100.000 milions de dòlars, però hi ha estudis que demostren que no hauríem de baixar els 400.000, 500.000 milions de dòlars i inclús hi ha altres estudis i altres entitats que avalen que hauríem de passar als bilions de dòlars perquè aquests diners realment serveixin per alguna cosa als països del sud global. Bé, aquí la Gis editora, perquè se m'ha oblidat de ficar un dels punts més importants de discussió, que és que hi ha alguns països, i no estem mirant a ningú, que estan apretant molt fort perquè tot sigui voluntari i ningú pugui obligar a cap país ni a cap estat a ficar diners per pèrdues i danys. Per últim, comentar-vos que ja hi ha hagut alguna petita victòria respecte a pèrdues i danys durant els primers dies de la COP28, ja que alguns països van estar explicant quants diners donarien per l'operacionalització com a mínim inicial del fons de pèrdues i danys. Els Emirats Àrabs van prometre 100 milions, Alemanya va prometre 100 milions i això contrasta també amb altres països com per exemple els Estats Units, que donarà poc més de 17 milions d'euros. Per molts països i entitats, aquestes donacions són més que insuficients i també ho estan demostrant així les accions activistes que hi ha dintre la COP28 durant aquests dies. The $700 million that they pledged us for the loss and damage fund, that is peanuts!